Volem una societat plural i que s'aturen les retallades a les nostres llibertats més bàsiques. Creguem en la protecció social, en el territori, en la protecció de la nostra llengua i de la nostra cultura. Està patint una persecució constant. Volem una societat més justa. Cal que la política estigui al servei dels ciutadans i no al servei d'uns pocs, perquè nosaltres som... Vull felicitar el nostre candidat, Eduard Gómez, que és la persona que dirigirà el nostre projecte de poble per als propers anys i que estic segur que sabrà dur endavant de la manera més rigorosa, efectiva, digna i amb l'experiència que el caracteritza. Només voldria els minuts per fer-vos el l'Ajuntament de Benifaió ha passat de tindre un resultat positiu el primer any de govern d'Amparo Alsís a tindre l'any 2008 un remanent negatiu de 4.130.000 euros. Tot i sense comptar les factures que no s'havien assentat a la comptabilitat a final d'any i que apujava substancialment aquesta xifra. A partir del 2008, el PP comença a no poder pagar als proveïdors, a les entitats esportives, culturals i socials. És a dir, comença el desgavell del govern d'Amparo. És que se gasten els nostres diners en juergues i en saraos a picos de dretes i aquesta és la realitat que tenim. Pensar en un missatge d'esperança, d'optimisme, de confiança, de saludar la renovació important que s'ha fet ací a Benifaió. Sou un col·lectiu emblemàtic per al nostre projecte, per al nostre projecte valencianista i progressista, que són molts, milers i milers de ciutadans de totes les comarques, de tots els pobles i ciutats que ens hem agrupat, que ens hem unit, perquè hem dit ja prou. I sabem que per a canviar les coses i per a millorar la situació dels nostres conciutadans necessitem fer política. Perquè si no fem política, molt la faran. I molt la faran els personatges que en tenim així. El PP o el PSOE, que ens han arruïnat com a poble i han arruïnat Benifaió. Per tant, és el missatge d'optimisme perquè nosaltres hem vertebrat aquesta gran coalició, aquesta gran suma, i hem construït una coalició compromís des del bloc, sense sectarismes, mirant al futur, unint el nostre poble i vertebrant. PP i PSOE, a poc, estan deteriorant l'estat del benestar i ens estan furtant el que ha sigut una conquista històrica de tenir una sanitat pública i gratuïta, però gratuïta pagant els impostos, i una educació a l'altura de les nostres possibilitats. Per la porta de darrere s'està mermant el que és la sanitat i el que és l'educació, i això són serveis públics bàsics que nosaltres ens comprometem a mantenir. Un projecte de regeneració democràtica, de recuperació de la dignitat del poble valencià, perquè volem veure la televisió que ens doni la gana i no anem a acceptar la censura d'estos pallassos que segreguen la llibertat d'expressió. Volem veure la televisió que ens doni la gana, perquè la majoria de la gent del nostre poble està farta dels polítics. Per això nosaltres hem posat som com tu, perquè nosaltres som com la gent. No són polítics professionals d'estos del tratge de la comunió que estan en política per forrar-se o per a que ningú es maneja la cadira. Som com el nostre poble. Que estem explicant a la gent el que està passant, perquè n'hi ha milers i milers de valencianes que ja no es deixen enganyar, perquè n'hi ha milers de persones que volen recuperar la dignitat del nostre poble, que volen que els expliquem com anem a eixir de la crisi, en quines mesures, i perquè volem recuperar la democràcia per als ciutadans, en transparència, en honradesa, en sentit comú, innovant en la forma de fer política. Han intentat liquidar-nos com a poble, dividir-nos, enfrontar-nos i anul·lar-nos, és el seu projecte estratègic, però així n'hi ha un poble viu que diu que ja està bé i que sabem que tenim les solucions per eixir d'aquesta situació de crisi. Que estem explicant a la gent el que està passant, perquè n'hi ha milers i milers de valencianes que ja no es deixen enganyar, perquè n'hi ha milers de persones que volen recuperar la dignitat del nostre poble, que volen que els expliquem com anem a eixir de la crisi, en quines mesures, i perquè volem recuperar la democràcia per als ciutadans, en transparència, en honradesa, en sentit comú, innovant en la forma de fer política, obrir la porta a l'esperança per l'alternativa política que el nostre país necessita. I això ho farem gràcies a persones com vosaltres. Vos animem a aquest treball de suma, de suport, de compromís, perquè vos tenim a vosaltres. No tenim les seues teles,
ni ens fan falta, el que tenim és un poble viu que no es resigna i que va lluitar a tope per a que d'ací 78 dies tinguem un grandíssim resultat al Benifaió i al conjunt del país. Ànim i És un endavant! gran poema que reflexa l'estima d'una persona i el compromís d'una persona amb el seu poble, i crec que això és el compromís que representa el bloc. La gent del bloc representa això, l'estima d'un partit, d'unes persones per al seu poble i treballen des d'aquesta estima. Però el sentiment del bloc no se queda en això, és a dir, no se queda simplement en un sentiment, se queda en propostes, en iniciatives, se queda en treball veritable i treball compromís. Finalment, el candidat Eduard Gómez Signes.